Benvinguts i benvingudes al segon episodi de Fórmula Gol. Parlarem de la victòria en extremis del Barça a Sant Sebastià i la derrota a Hamburg contra el Shakhtar Donetsk. També debatrem de l'empat de l'Espanyol i la substitució de Luis García. I d'aquí no, el nou líder de primera divisió, el Girona Futbol Club. En l'àmbit de la Fórmula 1, Verstappen guanya la 17a victòria a Brasil i també destacar el que va fer Aston Martin, ja que va tindre una actuació excel·lent. Comencem. Ara Marc Felipe presentarà els nostres tertulians. Moltes gràcies, Ivan. I ara doncs, els nostres habituals de sempre, Marc Monclús, Arnau Conillera, Roger Pujol, Pol Martínez, Ivan Sevilla i jo, Marc Felipe. Així que comencem. Aquesta setmana el futbol ens ha deixat 4 partits interessants, així que avui analitzarem l'emocionant partit entre el Barça i la Real Societat i la derrota a Champions contra el Shakhtar, i també parlarem de Xavi. Per part del Girona revisarem l'excel·lent actuació que va tenir contra l'Osasuna i al final, com ha dit l'Ivan al principi, és el líder de primera divisió, i per últim parlarem de l'Espanyol, que va empatar a casa contra l'Eibar. Parlarem de la polèmica destitució del seu entrenador, Luis García, del seu nou entrenador, Luis Miguel Ramis, i de la setmana que ve, que juga contra el Huesca. Així que ara sí, comencem amb el Barça. Buf! Com van patir contra la Real Societat, Més del que... tampoc més, no? Ens esperàvem un partit complicat. Sí. La Real Societat no és un rival fàcil. I menys fora de casa. I fora de casa. Sempre ha estat un camp complicat pel Barça, no era. A veure què... El Real és Puc tirar una dada? A veure, va, Pol Martínez. L'últim cop que vam guanyar 0-1 al camp de la Real Societat vam guanyar la Champions. Això és com la del Shakhtar Donetsk, no? Sí, que... L'última vegada que es va perdre el Shakhtar... L'últim cop que vam... Es ve la sexta. Jo veient la cara que ha donat el Barça aquests últims 2 partits, sobretot... No m'ho plantejo. Com si seguim jugant així és impossible. També. Complicadíssim. Me'n recordo que la setmana passada dèiem que el Barça contra el Madrid havia fet un molt bon partit i, ostres, vas al camp de la Real, que no ens esperàvem partit fàcil, però és que ens van passar per sobre. És més, jo personalment penso que el Barça no es va mereixer en cap moment a guanyar el partit. Moltes les ocasions més clares, el Barça. Sí, ho ha dit Xavi, que no van jugar bé i que no es van mereixer guanyar perquè va jugar millor la Real i es va demostrar ahir la Real Benfica, el partit que va fer l'equip d'Imanol. En 30 minuts va ficar el 3-0 i va perdonar un penalti de Brais Méndez al pal. És que tens a Barrenetxea, que tela, Barrenetxea és tot nivell. Quin golaç. Literalment s'està fent un Oyarzabal 2.0, el tio. Oyarzabal, que s'ha recuperat, per ser que l'any passat no havia tingut el seu gran any, venia d'una lesió i ho vam veure ahir. Bueno, anem a lo que ens interessa, que és aquest... S'ha adaptat molt bé el fals nou, també, cosa que va complicar molt el partit al Barça. Xavi no el va saber detectar, entre cometes, que diguem a Oyarzabal, tot el rato pari a l'esquena. És que... Ho vaig veure molt fotut. Ja parlarem de Xavi, anem a parlar ràpidament del partit, que us podia preguntar què us va semblar, però ja m'ho imagino, no? Jo trobo que el Barça va sortir com molt mal, no estava concentrat, perquè el Koundé fa un error al minut 3 o minut 4, que és un error, és un gol claríssim, però perquè ja Ter Stegen, que junt amb Araujo, són dels pocs que salven. Sense Ter Stegen aquest partit es perd 3-1 tranquil·lament. Va fer 3 parades al principi que es van portar l'MVP ja. Lia una, Koundé. És més, parlant de la concentració, si no m'equivoco, Xavi van fer una reunió ahir o abans d'ahir amb els jugadors i diria que uns dels aspectes dels que van sortir d'aquella reunió és que falta concentració als partits i falta estar molt més ficats, i aquest és l'exemple. Que és falta de concentració o d'actitud? Les dos. Sense actitud no hi ha... O sigui, sense concentració no hi ha actitud. Jo crec que és més d'actitud. No, és que tampoc és com normal, no? Perquè, no sé, és raro. Perquè plantilla ja... Potser les declaracions de Gundogan no han acabat de sentar gaire bé, potser s'han posat contra Xavi, no sé. Això ho haurem de veure amb el temps i tal, però... Les declaracions de Gundogan, veient aquests 2 partits, han agafat més força. Sí. Segurament. Sí. Li hem d'exigir més al Barça. El partit de la Real Societat, mira, el partit és dolent, vas a un camp complicat, guanyes una miqueta de sort, que el Madrid els últims anys guanyava aquests tipus de partits, i això ens anirà bé. El partit de Shakhtar és infumable. És que el partit del Shakhtar l'han de guanyar els jugadors, ja no és problema ni de Xavi. Contra el Shakhtar, tio, has de guanyar, has de fer un 0-5. Exacte. No sé si ho havia. És un partit que Xavi confia amb la banqueta, podríem dir, que treu molts suplents com Marcos Alonso, Ferran li torna a donar l'oportunitat.
entre d'altres, i no reivindiquen, és a dir, cada vegada li fica un poder les coses més fàcils a Xavi perquè jugui amb els 11 jugadors que té, i ja està, perquè si la vegada que deixa jugar a Oriol Romeu, a Marcos Alonso, a Ferran, i no et fan el paper necessari per guanyar el Shakhtar, Sí, bueno, és però complicat després llavors poses guanyar-te la Lewandowski i no titularitat. et fa cas. Sí, però... No pressiona, no fa res. O sigui, aviam. Sí, però... Lewandowski té ja una edat, també. Sí, esclar, per això. I vens d'una dinàmica, és a dir, canvia molt començar el partit amb els 11 titular, faran una cosa, en canvi, si els fiques més tard, venint de la dinàmica que es ve, que es fan 4 canvis seguits, es pot canviar la dinàmica, però trobo que és molt més complicat canviar la dinàmica de la que es ve que no pas començar un partit amb els 11 titulars. És més complicat, jo trobo. Bueno, Ara que dèieu de Ferran Torres, com si d'un globus es tractés, aquest Ferran Torres que vam veure a inici de temporada s'ha desinflat rotundament i poc queda del tiburón, ella. Sí, sí. El tiburón l'ha encaçat, es podria dir. sí, Alta mar. podríem dir, sí. Bé, per cert, anava a dir, no sé si vau veure el partit, suposo que sí, us vau fixar una jugada d'Oriol Romeu que comença a fer com unes jugades com si fos de futbol sala, comença a fer tacon. Que no ho critico, però no toca. no sé, és... La Has de donar dinàmica agilitat. que estan i tot, no. Han de jugar més fàcil i crear Exacte. espais més fàcil perquè al Barça li falta gol, si no fas Després ja gol... agafaràs la confiança, però és que primer has de jugar bé. I li falta velocitat amb la pilota, que vagi més ràpid, no que estigui l'Oriol Romeu fent 3 o 4 tocs, que necessitem circulació ràpida, perquè el Barça sempre, quan amb el Barça Guardiola, per exemple, és que eren imparables, però és perquè començaven a moure la pilota i tu no la veies passar. En canvi, amb el Xavi s'hi fa una picada. Falta gent que distribueixi Sí, joc, això sí. La cosa és perquè la temporada passada jugàvem tan bé i ara de cop ens hem oblidat. O bueno, ja no la temporada passada, més que fa jugar 2 bé, mesos. Més que jugar bé, perquè l'any passat encaixaves tan pocs gols i aquesta va ser la clau de guanyar la Lliga. Bueno, això és molt fàcil de respondre, també t'he de I dir. aquest any encaixes molts més gols, perquè es queixava el Barça de que feia falta un lateral dret, un Spoiler, lateral dret, un Cancelo. lateral dret. Sí, però es feia falta un lateral dret. Et porten el lateral dret que vols, que és I Cancelo, defenses pitjor. i defenses pitjor. Llavors no té ni cap ni peus demanar un lateral dret, perquè quan te'l portin defensis pitjor del que defensaves. L'any passat es guanya perquè encaixes molt pocs gols i a partir d'aquí hi ha partits que els treus per 0-1, una acció que arribes a porteria, marques. Si aquest any no sé bé quants gols porta el Barça ara en contra, però cada partit encaixa 1-2 gols, és molt complicat guanyar. L'any passat jugaves amb un lateral profund que era Valde i jugaves amb Araujo de lateral dret improvisat, que és més central que lateral. Al final defensaves amb 3 centrals i allò era un mur. Més que un 4-3-3 era un 3-3-4. Sí. Jo tampoc culparia del tot a Cancelo, que sí que és cert que en Sí, va feines més començar bé. defensives deixa bastant que desitjar, tampoc és que sigui horrible, però també Xavi rota molt la defensa, no? És l'any passat que es va fer molt famós partit del BAC, no? El Valde, Araujo, Koundé, Christensen, van ser pràcticament ells 4 a la defensa durant tot l'any passat. Exacte. I aquest any Incorpores a Íñigo... sí, i acabes rotant molt la defensa, jo crec que d'això també es nota. Sí, no però... tenir una defensa fixa durant tot el que portem de temporada, jo crec que s'està notant. També hi ha hagut moltes lesions, I quina defensa fixa es fica? Pues, Cancelo Valde i Koundé Araujo. Sí. Vale, però tens ara mateix un Íñigo que està jugant un paper a un nivell espectacular. Bueno, pues, pots canviar per Christensen, però el que no pots fer és cada partit sortir una defensa diferent, perquè això no és bo ni per la defensa ni per... És que no és bo per l'equip. Exacte. Sí, però I a més el Barça, que és... rotacions per Al Barça li descansar. agrada sortir amb pilota des de darrere. Sí, però estan jugant 2 vegades per setmana, pràcticament. Si no, després arriba, com va passar a principi de temporades, les lesions, i mira al mig les del lesions camp. venen igual, ja ho estàs veient. Ja, però Sí, sí. es nota molt quan no està de joc, ni Pedri. I el problema que també que té és que abans teniu a Dembélé, que era un extrem que sempre se'n anava a fer 1 contra 1, no, potser no se'n anava, però feia 1 contra 1 al Dembélé? Un moment. Però, i després jugàveu amb Gavi i, per exemple, ara amb Rafinha, que entren cap a dins. I no teniu tampoc... no jugueu per banda gaire. I sempre la circulació centra per dins. Valde, Lamine... Però llavors us pillen moltes a les esquenes i és el que passa que si teniu, per exemple, Marcos Alonso... Per això diem que s'ha de jugar amb 3 centrals. Per cobrir les bandes. Que potser no teníeu tanta... que necessitàveu el Joan Cancelo, però jo crec que era més el problema de Dembélé, que sempre et feia 1 contra 8, sempre se t'anava, o potser després decidia malament, Sí, però... Exacte, és que si decideixes malament dona igual. Almenys Cancelo quan arriba a dalt decideix bé. Potser en defensa no, però a dalt defineix bé, o sigui... Però és més interior que lateral ara mateix. Sí, home, sí. Perquè defensivament és un paquet ara mateix. I a mi aquest Barça, salvant les distàncies, ara, al moment de temporada en el que està, em recorda
l'any passat quan l'eliminen de la Champions i perd contra el Madrid. Que Pintava molt malament, que també es vivia una situació límit, passa el mateix, es perd a Madrid, contra el Real es fa un mal paper, es guanya, tot i que quasi no es pot ni considerar victòria, i es perd contra el Shakhtar, i jo trobo que estem en una situació límit. L'any passat Xavi també es va reunir amb els jugadors, i a partir d'allà van començar a treure els resultats que van començar a guanyar 3-0, 4-0, molts partits que van començar a portar el Barça a la victòria, i avui també ho està semblant, i ara potser també ho sembla, això, ho veurem. Però bueno, sí que és cert que al final és la setmana passada tots sortim del Clàssic il·lusionats poder no, però surts amb un regustiu de boca i dir, ostres, aquest Barça quan recuperis tots els efectius té molt bona pinta. I aquesta setmana no ha recuperat, va tornar a Pedri, que a mi dintre del que cap no em va desagradar el partit de Pedri, el poc que va jugar contra el Shakhtar. Recuperes una miqueta d'efectius, jugues contra el Shakhtar, que al principi és un rival fàcil, no tens el partit contra el Real és dolent. Jo estic molt fred amb el Barça, no sé... Sí, el veus perquè l'has de veure perquè ets del Barça. Perquè ets del Barça, però ja està, no hi ha més emoció. L'equip que dona ganes de veure és el Girona. Per exemple. Sí, doncs mira, si voleu ara passem a parlar del Girona, el Barça que jugarà el diumenge 12 de novembre a les 4:45 de la tarda, jugarà contra l'Alavés, i que parlàvem de dinàmiques, és un partit molt bo per trencar aquesta dinàmica negativa, que us diré una estadística, i és que dels últims 10 partits, el Barça n'ha perdut 2, n'ha empatat 1, i els altres que ha guanyat, els ha guanyat per diferència d'un gol. És a dir, des del 5-0 a l'Anvers i al Betis, el Barça no guanya un partit per diferència més de 2 gols. És el moment de... Toca. És el moment de veure gols. Exacte, contra l'Alavés que ve de guanyar l'Almeria, però bueno, en principi és un rival menor, juguem a casa... Sí, que hem de tindre por de Luis Rioja. Bueno... En plan, sí, però en plan, tenint els jugadors que tenim no hauríem, saps? A veure. És com amb el Loren Morón del Betis en el seu moment. Sí. No hauríem de tindre por. A veure si vols tirar de dades. Lewandowski porta 6 partits sense marcar ningú gol. De fet, sense xutar, diria, Sí, Porta uns quants. L'altre dia van dir que portava 100 minuts sense rematar porteria. Bueno, sense rematar, així en general. Jo crec que la clau de l'èxit de Lewandowski és tenir un delanter centre fiable, no Ferran Torres, fiable, que pugui permetre que Lewandowski descansi una mica. Víctor Roque. Utigrinho, Víctor Utigrinho. Roque. Però el problema de Barça és que Víctor Roque s'ha d'inscriure i el marge salarial no n'hi ha. Exacte. Diuen que la setmana que ve intentaran buscar el tema de com inscriure'l. Ho va dir ahir Gerard Romero, a veure com ho fan. Doncs a veure què farà el Barça al seu camp, i per cert, després d'aquest partit hi haurà paró de seleccions i per tant el Barça no tornarà a jugar fins al 25 de novembre contra el Rayo Vallecano, però que això ja en parlarem. Ara sí, doncs parlem del Girona. Som-hi. Vinga. Girona 4. Quin partidàs. Barbaritat, sí. Anava a dir una barbaritat, anava a dir que aquests partits donen lligues. Sí, no però... crec que el Girona pugui lluitar una lliga, però aquests partits... Però Champions sí. Europa segur. Sí, jo crec que sí. No, Champions. Jo ho porto dient des del primer partit que van jugar contra la Real Societat. A mi m'han criticat molt per dir-ho, però... Michel va dir que si dels propers 6 partits, és a dir, el Osasuna i Rayo n'aconseguien 4, podien mirar cap a Europa i mirar cap amunt, de moment. Es veu més que Sevilla perquè només que empatin contra el Rayo i han aconseguit els 4 dels 6 punts després de la victòria d'Osasuna. Que li treuen 11 punts, era real. Era una sortida que estava marcat com que es podia empatar, saps? Però surts amb una victòria i una remuntada que ja et planteges opcions europees. Però és que no és només la victòria, és com s'aconsegueix aquesta victòria. I com es juga, com... És que és... I a on? Aleix Garcia és massa bo. El Sadar és un camp complicat. Que s'apreta molt, allà. Sí. Ja ho vam veure. Bueno, l'Osasuna que s'acaba posant per davant amb 2 remats de Budimir, que qualsevol equip... Partidàs, de Budimir. Sí, és un delanter. Per l'Osasuna és un excel·lent delanter. Llàstima no veure l'Osasuna Conference, però bueno, ja ho vam veure, no?, que al final són 2 gols així una miqueta tontos, podríem arribar a dir, i qualsevol equip s'hagués enfonsat, i el Girona pues, al contrari, va fer tot el contrari, va acabar remuntant, va acabar marcant 4 gols al final del partit.
ostres... Partides dels ucranians, també. Sí, És que va això, Ara La mateix, dupla. el És que Girona la dupla galàctica. és el típic partit que no saps què fer un cap de setmana a la tarda i és mirar el I el, Girona. i el Garus. Bueno, i si no també, Si tens plans també el mires. Jo vaig arribar a un partit perquè volia veure el Girona. I amb els resultats que s'han donat aquesta jornada, el Girona és més líder que mai a primera i això és molt positiu. I, bueno, al final no crec que... Em sorprendria molt que lluitessin per la Lliga. Bueno, la Lliga Quarta no. posició està complicada, no és impossible, Jo diria la però... tercera i tot, Ara li treu 10 punts a l'Atlètic de Bilbao, Exacte. que va cinquè. Sí, però I 11 a la Real, que és també el màxim competidor que té en però si és a que per jo jugar veig, Champions. jo veig a Barça i Madrid no tant, però Atlètic de Madrid el veig molt fort ara, després del 6-0 que també va aconseguir la Champions, bueno, però també que van és un perdre tema per contra dia. el Celtic. Van perdre... Tant, a casa estan molt forts, però fora de casa són un desastre. Tot s'ha de dir, o sigui... Estem posant l'Atlètic molt top i el Barça molt a baix i potser a la llarg plaç el Barça es recupera i l'Atlètic segueix igual i allà es veurà que l'Atlètic potser no és tan. Creus que és oportunista? Al final el Barça ara ha sigut 2 partits fora de casa. Exacte. És que és molt oportunista criticar el Barça ara mateix. Sí. Ho acabem de fer nosaltres, Sí, ho sé, però és que ho és igualment. En tant, segueix sent oportunista. O sigui... Tornant amb la dinàmica del Girona, jo vull veure quan hi hagi una petita mala ratxa, perquè sempre en tota la Lliga n'hi ha. Si perden, per exemple, 2 partits seguits o 3, a veure com reaccionen i si segueixen guanyant o es poden enfonsar, perquè això és el típic que comences molt bé i després perds 5 partits i ja estàs fora d'Europa i a veure... Et vull fer una pregunta? Ui, cuidado. Què opines de Ángel Herrera? És un bon jugador. T'agrada, no, com juga? Sí, és bo. I les seves declaracions per part de l'Espanyol, què? No opinaré. El que és complicat és el calendari que ve el Girona, per això, perquè ha jugat només contra els equips forts, ha jugat... Sí que tots són partits difícils, però els equips més forts han sigut Real Societat i Madrid, i encara li queden Barça, Atlètic de Madrid, Atlètic del Club, Betis, València també li queda... Aquí és on s'ha de demostrar, a veure si... Aquí és on es demostrarà si està a Europa, estarà a Europa, però si està a Conference, Europa League. Europa League o Champions. Jo crec que el Girona no té por d'aquests equips. Jo crec que aquests equips tenen por del Girona. Sí, jo crec que els equips contraris ja surten amb la intenció de que no es poden ficar 5, saps? Exacte. O sigui, jo soc un equip... Jo sé que, per exemple, jo que sé, a Granada, que ja ho sé que he jugat contra ells, però jo jugo contra ara mateix el Girona i jo tinc por. Sí. Jo tinc por de no sortir humillat. Com li jugues? Perquè Exacte. Defensiu. Traient Barça, Madrid i Defensiu. Atlético, Saps quin equip li pot jugar de tu La a Real tu al Societat. Girona? Vale, La Real Real, Ja està. Vale. I el Home, Betis. Sí, però va el empatar. primer partit, Va empatar Sí. i era un molt bon resultat i el Girona encara li faltava algun Era el jugador. primer partit de temporada, Sí, Sí. però li faltava encara algun jugador al Girona. Eric Garcia no hi Eric era, que Garcia. està tenint Eric molt Garcia bon no hi paper. era. Eric Garcia Era el debut de jo Dobbik. crec que està sorprenent a tothom, Eric Garcia. Eric Garcia està Dobbik modo sí que prime. era que va marcar Sí, el va gol. marcar. Molt ple. Bueno, jo crec que també... Si faltava Porto, també... Sí, tot i que s'ha Sí, tenint un però paper molt Porto no secundari. està sent titular. Sí, però aquest paper secundari, teniu un suplent Sí, com ja va bé, Porto per això al va bé. Girona, és un suplent ideal. Que en el seu moment, quan van ascendre, era el titular, Sí. Sí, amb Samuel Elongo. Exacte. S'ha de dir que ser Mitchell i mirar la banqueta i tindre Stuani també és molt... Sí, és que el Girona té un plantilló en aquesta temporada. Tenen com la dupla ucraniana i després la Sí, espanyola. és que Dobbik, és que en quin moment fitxes a Dobbik, que literalment era el millor davanter de la Lliga ucraniana. I de cop te'l portes aquí... Sí, amb la marquen el meitat. seu debut, Ajuda al Ningú City el Group coneixia també. I salva un punt al seu debut. Vull dir... I el Sigankov, substitueixes tio, és que- per Tati Castellanos, que tallant el partit que es fa contra el Sí. Madrid. La temporada de Tati Castellanos l'any passat no és tan bona. Jo crec que amb Tati Castellanos Ha aquest millorat. any i sense Dobbik, el Girona No estaria tan estaria a dalt, però no tan a dalt com està ara, i ho dic molt convençut, eh? Sí. També és molt clau per al Girona, ara que hem comentat abans, que hi haurà paró de seleccions. Aquest 11 jugar contra el Rayo Vallecano i anar a un paró de seleccions Està en primer. anar en primer, amb ratxa positiva, jo crec que això també és molt important. És molt bo, això. Sí, que... Veurem com els hi afecta el virus FIFA. Això també... Sí, Bueno, de però- moment no els ha afectat, eh? Sí, perquè la llista de Han Brasil hagut ni Jan lladors Couto i- ni res han anat convocats, o sigui, també tindran temps per descansar, i en canvi tots els jugadors del Barça o Exacte. Madrid s'aniran. Això també els hi pot anar bé a ells per... És que al Girona li va molt bé aquesta temporada. O sigui, la temporada els hi ve de tot cara el que passi Tot li, està li va bé al És que Girona. tot els hi va bé. És escarós, però a la vegada gratificant, perquè dius, bueno, mira, almenys un equip català pot guanyar la Lliga. Que aquest peron és que ho guanyarà estava el Barça. pensant ara, Tant de bo. o tant de bo la guanya el Barça. Aquest peron al Girona, passi el que passi contra el Rayo Vallecano, que ara parlarem una miqueta del Rayo també, és positiu, perquè si guanyes vas amb la moral pels núvols. Si empates dius,
bueno, mira, i amb una derrota dius, bueno, vale, tenim molts dies Per canviar el xip, sí. Exacte, per Sí. pensar, ostres, què hem fet malament? Jo crec que el Girona ara mateix està en una posició molt bona, no a la Lliga, que van primers, òbviament, sinó en una posició ara de temporada molt correcta. Sí, però si guanyes ja et dona com el bajón, saps? Perquè te'n vas de com mini-vacances així i no tens la continuïtat d'entrenos, partits, com la confirmació dels jugadors. El Girona, que com he comentat, jugarà al camp del Rayo Vallecas, un estadi que està sent complicat, i no només Sí, el sí. Vallecas com a tal, Bueno, sinó el Rayo Vallecano. també que- ho era el Sadar, i al Sí, final sí, sí. 4 gols. En plan, sí, molt complicat, però al final el Girona Vale. sempre està guanyant. El Rayo Vallecano saps què va fer contra el Madrid? Sí, 0-0 i tal, ja, però em refereixo, el Madrid juga millor que el Girona actualment. Vols que et digui una altra cosa perquè t'intenti convèncer que el Rayo és rival complicat? Vinga. Va, l'última derrota del Rayo Vallecano. 2 de setembre. Contra l'Atlético de Madrid, pot ser? No. O va ser a és posteriori? la derrota del Madrid, bueno, l'Atlético de Madrid, que és una pallissa històrica. 0-7. Després diré que és contra el Betis. I a partir d'aquell moment, molt empat, però bueno, és que fa més de 2 mesos que no perd un partit. Ja, també, I també què ens fa creure el lateral que- dret aquest que va jugar contra el Madrid l'altre dia, increïble, eh? Era més ràpid que Vinícius. A mi el Rayo m'està sorprenent. Jo pensava que amb la Llegeu sortida, també. amb la sortida d'Iraola aniria cap a baix. I... Jo pensava que descendrien, també. Jo, la meva porra que vaig fer a Jo inici de vaig fer un temporada, el descens no sé, però el vaig posar molt a baix. 18è crec que el vaig posar jo. O sigui... Però està sorprenent molt gratament aquest Rayo, i al final què ens farà creure que el Girona pugui guanyar el Rayo? Veient com Doncs- està jugant, ho Que pot fer. que el Girona Jo sap crec que jugar guanyarem. molt bé amb equips que li pressionen a dalt, sap jugar molt bé contra equips que no li pressionen, i diria que va ser l'entrenador del Sassuolo que deia que no sabia com havia de jugar contra el Girona, perquè si És que anava juguen lliures. dalt i buscava l'esquena, tenia automatismes molt ben estudiats, que el primer gol és un automatisme catedralici, que el Girona el treu molt bé, i al final el Girona troba el partit per orgull i perquè la dinàmica és positiva. Si no, haguéssim vist que hagués passat si el Girona no hagués tingut bona dinàmica en aquest partit. A més, tindran l'afició anirà a Vallecas perquè ahir el Girona va fer un comunicat que estaria ple la localització visitant, saps? Que l'afició acompanyarà l'equip gironí i a veure si treuen els 3 punts per marxar aquest peron de seleccions encara més líder. I que no es despertin d'aquest somni. Bueno, una cosa, ha passat una setmana i segueixo esperant 5 millors jugadors mitcentres que a desgràcia, Faré Ningú de classe m'ho ha dit. Pol Martínez és el seu últim dia aquí. No, està clar, és el tota la seu setmana últim dia a com a classe culer. debatent. No tornarà, estava molt no davant. tornarà aquí, el fem fora. De fet, que vinguin ja a fer-lo fora. Després en tirarem una data sobre la quiniela de Fórmula 1, que també ja la parlarem. Després ja parlarem ja després. Va, doncs abans de passar a l'Espanyol, anem a fer aquí ràpid. Com creieu que acabarà el Girona a la Lliga? Segon. Monclús, tu què creus? Tercer és que no, Jo crec que quart. Entraran a Champions, però justet. Arnau? Jo, depenent del paper del Barça ara en el següent partit i l'altre, No, Però- no, però jo el veig més que campió de Lliga. No, Jo que perdem credibilitat. Que perdem credibilitat, home. I el veig campió de Lliga i fent el paper del Leicester perquè de moment els grans rivals ha perdut contra el Madrid i prou, però contra els altres rivals són partits que si vols ser campió els has de treure. Contra el Cádiz, per exemple, un gol, et tanques a darrere, saps patir, ja està. Són partits que has de treure i quedaran primers. Jo aposto que quedaran primers. Si queda campió de Lliga, jo faria de convidar-lo a un sopar o alguna cosa, Sí, no? Vale, va. Bueno, va, ja, Roger. ja A discutim. un restaurant top, així... Va. Sí. Ja Deixa'm a discutim Roger. fora de... Deixa'm a Roger dir-ho, Va, sisplau. va, Roger. Jo veig, perquè quan tinc una mala ratxa vull saber com reaccionaran i per això jo els posaré 600 o inclús potser 700. Més o menys. Tira la baixa, Roger. Pol Martínez, cap on tira? Tercer. Tira l'alta. Primer Barça, segon Madrid, tercer Girona. Bueno, jo t'ho firmo, això. Ivan Sevilla, tu Jo què tiraré firmes? per Europa League. És que Real Societat, Atlètic de Madrid, tots aquests venen forts. I tiro 5ª posició. Jo, seguint les corrents d'Ivan i del Roger, com l'Ivan ha dit 5è i el Roger 7è, doncs jo diré que el Girona acaba 6è. No el veig que pugui entrar a Champions, veig molt complicat, però a Europa seguríssim.
qui no podrà jugar a Europa ni Champions aquest any és a l'Espanyol. Doncs vinga. L'Espanyol que va empatar a casa contra l'Eibar a 2 en un partit divertit de veure i carregat de polèmica també. I la polèmica no només va ser al camp, sinó que també la vam tenir fora perquè Luis García, qui va ser l'entrenador... Quan va entrar l'any passat, Luis García? Al final de temporada, els últims 6-7 partits. Sí, per intentar obrar el milagre, no ho va aconseguir. No ho va aconseguir en la vida. I l'han fet fora després d'aquest partit. Per mi, de manera injusta, no sé què opinaran els nostres tertulians. M'agradaria saber la seva opinió, així que Ivan Sevilla, com valores la destitució de Luis García com a entrenador de l'Espanyol? És una mica cruel perquè és un entrenador que ve amb unes idees molt clares de la temporada passada en jugar millor a futbol, crear audiència a l'afició perica, i al final estava fent bon projecte aquesta segona divisió a llocs de play-offs, i del dia a la nit el fan fora, i era una posició clarament ascendent que estava fent l'Espanyol. No està obtenint els resultats adequats, però està jugant bé, traient punts fora de casa, jugant bé a casa, i jo crec que ha donat un cop molt gran a l'afició perica. No sé com s'ho prendran, però a veure com els hi va el partit contra el Huesca i el Coraz. Home, és que dels últims 5 partits també hem de valorar que només havien guanyat un, tal, en plan... Sí, però és cruel. S'han de valorar els rivals de l'Espanyol. Estàs a posicions és de molt cruel i play-off. tal, però que, aviam, que dels últims 5 partits, una victòria, un empat o no? Sí, em compares amb la un empat situació i que 3 està a derrotes. l'Andorra, que està quasi zona baixa, no està en descens, però estàs en play-off, que pots lluitar contra el Leganés, Tenerife, manté aquesta projecte. gent. Sí, però aviam, no És un comparis projecte- l'Andorra amb l'Espanyol. Sí, però La plantilla de l'Andorra és molt... Però el Girona, l'any que puja, estan a l'inici de temporada a baix. Molt a baix, Molt a 19 baix. I seguien amb Mitchell, van confiar en ell. Van confiar en Mitchell i finalment l'aposta de Mitchell els hi surt bé fins a arribar líders de primera divisió. Per tant, trobo que... Una mica injust, sí. Necessitaven Molt un cap de injust. turc, i ja està. Us dinaré la meva opinió com a perico. Com el perico de la taula, va, Roger, digues. Sí que és veritat que estàvem jugant molt millor que la temporada passada, però és que teníem molts problemes també defensivament. També perquè la plantilla, els centrals, Sergio Gómez, Cabrera, també són ja d'una edat bastant elevada i tampoc estan al ritme competitiu de la Lliga o de segona. Tot i això, la mala ratxa que estàvem portant en el camp de l'Espanyol, quan teníem molta possessió, sempre s'escoltava una mica de pits perquè la gent es posa nerviosa, ja que no estàvem acostumats a jugar com així al tiqui-taca, com diria. I això, i a part que el director esportiu tampoc li tenia molt apreci a Luis García, no l'estimava com l'estima l'afició de l'Espanyol, també van decidir això de fer-lo fora. Jo l'hagués fet fora. Potser no, encara, però d'aquí 2 o 3 partits, si en el peron, bueno, és que segon no es fa peron, però si haguéssim seguit perdent, potser sí. Ja també s'ha de veure que els últims partits eren a l'Eibar i Elche, no sé quins més ara. Rivals directes. Sí. I que per això també aquests mals resultats. Bàsicament que ja està dividida l'afició, hi ha alguns que diuen que sí, els altres diuen que no. La figura de Luis García queda tocada després del seu pas com a entrenador? Jo diria que no. A l'afició el segueix estimant molt i jo crec que tornarà, perquè és que va venir molt d'hora, perquè només venia d'entrenar al Madrid C o alguna cosa així, i clar, tampoc li falta una mica d'experiència. Jo crec que acabarà tornant, no sé si com a entrenador, segon entrenador o alguna de directiva, però acabarà tornant. Jo diria que... La situació de Luis García és molt similar a la de Baraja al València. Són 2 entrenadors que no deixen de ser llegendes dels seus clubs, que agafen l'equip en un mal moment i al final Baraja té la sort, tenia millor equip i millor posició que l'Espanyol l'any passat, tot s'ha de dir. Millor cantera. Sí, home, la cantera, les perres que està dient el València ara no són ni mig normals, però al final a l'Espanyol acaba baixant, el València s'acaba salvant i a Baraja se li està donant una confiança que està donant fruits, que vés tu a saber si poden acabar entrant en Europa, i a l'Espanyol jo crec que s'han precipitat, perquè el partit contra l'Eibar és la segona part. La primera part no és massa bona, la primera part, els primers minuts, l'Eibar passa per sobre absolutament de l'Espanyol. El primer gol de l'Eibar, de fet, jo crec que la defensa de l'Espanyol podia haver fet molt més, perquè el Marc Bautista, que és un jugador que de talent i tècnica no va precisament suat, a mi m'agrada molt, però no és
és un delatger de segona, no?, al final, i la segona part de l'Espanyol és brutal. I també és per un punt de mala sort, perquè si no t'arriben a marcar el gol al minut 97, Clar, això de és Luis això. García no el fan fora, perquè seria una victòria, tothom un rival directe, l'Eibar, no sé què. Un gol amb una mica de polèmica, perquè hi ha una falta d'Arvilla a Roger al córner, que no sé com l'àrbit no la pita, si és que és un placatge, però això deixarem a part. Àrbitre culer, no? Una mica. Tot culpa de Negre, tranquil. L'Espanyol jo crec que s'ha precipitat molt. Al final l'Eibar és l'equip que venia amb millor forma de segona divisió, li plantes cara de local, no sé, jo no he acabat d'entendre, i això que dius tu ho sabràs millor que ningú d'aquesta taula, i és que jo crec que aquí hi havia algo de transfons per darrere. Jo crec que també el nou director esportiu confia molt en Ramis, i també jo crec que ja el tenia pensat des de quan va marxar del Tenerife temporada passada, i el volia posar també, té una mica de com el vull col·locar aquí. I va aprofitar aquest empat i va dir, pues, el poso i a veure què tal. Ramis, que serà, ja és de forma... és l'entrenador de l'Espanyol ja, des de pràcticament instantani va ser, no?, podríem dir. Des de dissabte, sí. Un dia va tardar, mira si ho tenien clar. Jo crec que ja està firmat de feia temps. I es parlava que el Luis García l'havien destituït per un missatge de WhatsApp Sí, lamentable. cap al seu agent. No, el seu agent l'havien informat, però cap a la figura de Luis García li havien enviat un missatge a WhatsApp dient-li que deixava de ser l'entrenador de l'Espanyol. Jo, per el que he llegit, el van comunicar després del partit en ell, però que sí que és veritat que a l'agent sí que li van enviar un WhatsApp, però en el Luis García, com ell, ja li van fer una reunió amb els dirigents després d'acabar el partit i ja li van comunicar. O sigui que... Ho tenien més que clar, jo crec. Sí. Això portava temps ja Sí. pensat. Però bueno, és que al final una mala ratxa de segona et pot costar la categoria. Ja. I, bueno, Es va veure amb el Deportivo, s'ha vist amb el Màlaga... I no tant no baixar, sinó no pujar. L'Eibar l'any passat va estar líder de segona al final de temporada pràcticament totes les jornades, i dels últims 10 partits en van guanyar un o no, van punxar moltíssim i vam acabar caient a playoffs contra el Girona, és a dir, que les dinàmiques són molt importants a segona. Veurem si l'Espanyol pot sortir d'aquesta. Jugarà el diumenge 12 a les 6:30 contra el Huesca, la Societat Deportiva Huesca. Rival fàcil. Rival que en principi és fàcil, és dels pitjors de la categoria. Veient resultats. La plantilla jo crec que és millor. Contra l'Eibar també va fer bon partit. És una equip que hauria d'estar més amunt. Ve de guanyar contra la Morevieta, ve de guanyar a Copa, porten 2 victòries seguides. Sí. L'última vegada que van perdre el 22 d'octubre, contra l'Elche. Contra l'Elche, que és un rival que està dalt. les mans. Sí. Jo crec que l'Espanyol tindrà molt complicat aquí. Veurem què tal. I esperem que pugi l'Espanyol, que mira, encara... No, home, no, Els 3 equips catalans a primera. I l'Andorra també. I el Huesca. I que el Huesca salvi, Doncs anem a veure què tal va quedar la quiniela de la setmana passada, comentarem la setmana que ve, així que va, som-hi. Tu. Sí, no? No, da igual. Sí. La quiniela... Arriba la meva secció preferida, ho dic aquí obertament, i és la dels espectadors, segurament. Que, bueno, aprofito que estem a la quiniela per agrair a tota la gent que va escoltar el primer episodi de Fórmula Gol, que estem molt agraïts per al suport que es va donar i que cada cop més i millor. Ens podeu seguir per Instagram, per Twitter ho obrirem d'aquí a poc. Exacte, per Instagram... Instagram fa falta que ens comenceu a seguir més. Sí, perquè Instagram, la compte d'Instagram de Fórmula Gol és on més publiquem. És brutal, publiquem tots els resultats de futbol, de Fórmula 1, i tenim la classificació de la quiniela, que dius, ostres, no em podré escoltar el podcast de Fórmula Gol aquest dijous perquè estic d'exàmens. Bueno. Pots trobar una horeta i te la pots escoltar. Sí, però bueno, exacte, però bueno. No el pots escoltar. De camí al bus. Va, doncs estàs estudiant de camí al bus. Doncs entres a Instagram en un moment, a Instagram de Fórmula Gol, i veus allà penjada classificació que té un líder, que el tinc a la meva dreta, que és Ivan Sevilla, que és líder gràcies a que el Madrid va empatar contra el Rayo Vallecano. Increïble. Barbaritat. Soc líder a totes les lligues, A la Lliga Fantasy de classe. Amb Arnau Cuní segon, sempre. No diré res. Estàs líder, vas adivinar... 6 partits vaig adivinar. 6 partits, Sí. La meitat. Sí. Llavors el segueixen Marc Monclús, Arnau Conellera amb 5 adivinats, jo, Marc Felipe, amb 4,
Pol Martínez amb 3. Bueno, empateat. I I l'espectacular de arriba Roger. Roger Pujol, que com l'Espanyol no va clavar el resultat, i va eliminar només un, que El va ser Villarreal. el Villarreal clar. Atlètic. Sí. Increïble. Ni fent-nos I quasi processament, empaten ni fent-nos al final. processament a 10 minuts en pocs, tio. És que només un, tio. I et van al cap d'un duro perquè el Villarreal quasi remunta el Bilbao. Tu no apostes, no? Ja, tio. No ho facis. Prohibirem la... Tot i que hi va haver un partit que ningú va endevinar el resultat, que va ser el Celta-Sevilla, I ni l'Atlético Ja. tampoc. que ningú va donar l'empat, L'Atlètic. i l'Atlético tampoc ningú va donar la És que aquí victòria s'espera pels que guanyi les locals. Palmes. Està molt bé, Ja, les ja. Palmes. És el que dèiem, no? Que l'Atlético molt bé a casa, però ja quan A surt fora, de visitant Bueno, és que no ho fa tan Kirian bé. va fer un partidàs i després, bueno, ja... Les palmes de García Pimienta, que va ser... Quan se'n va anar Koeman, va sonar com a substitut Sí. durant uns dies a veure qui trobava és que l'entrenador. si la porta ja l'havia fet fora del Barça bé, com el vols posar el Barça... No, encara està al Barça bé quan se'n va Koeman. No. Sí. No, És, sí, és Sí. fem fora Koeman i després ja s'acaba si no- aquella temporada i posen a Márquez Però com a entrenador. només arriba a la porta i el va fer fora i va posar el Márquez. No, aguanta. Aguanta fins final de temporada. Aguanta fins final d'aquella sí, temporada. Sembla que no, eh? Sí, perquè Rafa Márquez porta aquesta i la temporada passada. Però no ens entretenem parlant del Barça bé, això que ho haurem de se'ns- buscar. La següent. que ens està atacant el temps. I anem amb la quiniela de la següent jornada. El divendres tindrem un Atlètic Club Celta. Celta que, bueno, l'altra jornada sembla que va sortir perjudicat. Bueno, Així. normal que es queixin. Iago també. Aspas va tirar el monitor del bar a Mira, Sí, terra. després Sí. es va disculpar per Twitter, però clar, ja no és el I- mateix. Creieu I que les- és penalti tot això? Sí, No. jo crec No, que sí. per mi no és suficient, però en plan... Vist l'historial que portaven, és normal que es queixin. Sí. Però, a més, si el pites primer, jo crec que no pots anar al bar a buscar Ja, és que aquest és el problema. la intensitat. Si no Clar, és dona la prou sensació que vas a veure si no el puc pitar. Sí, no? sí. Jo, si fos del Celta, estaria enfadat, però jo no l'hagués pitat tampoc. I a veure, doncs, Atlètic Club que està 5è, el Celta 18è. Sí que Marc Monclús, com creus que acabarà aquest partit? Jo crec que guanyarà l'Atlètic en polèmica. Plato de cada dia per al Celta. Sí. L'Arnau, què opines? Jo tinc dubtes amb aquest partit, i molts dubtes, però també li donarem a l'Atlètic, va, als locals. Roger? Jo, com que l'únic que vaig encetar la setmana passada va ser l'Atlètic, seguim amb l'Atlètic i l'Atlètic guanya el Celta. Doncs mira, jo donaré una sorpresa i posaré empat. Tu, Ivan? Victòria local de l'Atlètic. Atlètic se'n va més victòria per l'Atlètic. Si guanya l'Atlètic, tots l'encertem, Aquí menys està el Pol. Pol, Bueno. i si guanya el Celta ningú ho esperava. I si empaten, què? Ah, Ningú donava un duro per l'empat del Rayo i el Madrid. Bueno, exacte. Sí, sí. Ara que comenci Sevi, no? I així... parlant Així parlant fent del Rayo canvi. i d'Ivan Sevilla, el dissabte, com hem comentat, i a les 2. Horaris raros, pels equips catalans. Sempre. Girona es queixaven de que porten ja molts partits jugant o dissabte o diumenge a les 2 del migdia. Madridisme sociològic. Va, doncs Rayo-Girona. Com creu que acaba? Un partit trampa, és complicat, però jo dic empat, vinga. Jo dic empat, també. Confio 0 en el Girona. Girona. Rayo. Arnau? Jo vull que guanyi el Girona perquè tinc a balls jugadors al Fantasy. El Girona, també. Va, Almeria, que va últim, i Reial Societat, que ve en una dinàmica que fa por de bona. Marc Monclús. La Reial. Arnau? Reial. Real Societat. Real Societat. Reial Societat. Empat. El especialito. Hem de donar aquesta a Quina l'això. xau, Sí, no? sí. Saben, això. Això a la quiniela m'apunteu, si guanya la Real, un punt per mi, Sí, quasi. Partit de la més pura mitja taula. Osasuna 12è i les Palmes 10è. Com creu que acabarà? Empat. Arnau? Jo crec que aquest partit s'enduran els locals. Jo dic les Palmes. És que clar, S'ho pensa Pol Martínez? Aquest partit és difícil, És eh? trampa, Vols que passem i després tornem amb tu? No, mira, ja diré que Budimir marcarà golet, així que guanyarà les Palmes. No, és que ja, Osasuna. Ivan, tu què creus? Sí, Osasuna també. Jo també confio en l'Osasuna. Qui no confio gens és amb el Granada, que està en jocs de descens i jugarà contra el Getafe, que ve de guanyar en No Sevilla. confies en Brian Zaragoza? No confio en Brian Va Zaragoza. fer 0 punts la setmana passada. Uzuni. Quan et va costar, Coni?
No. Quan et va costar el fantasy? A mi poc, perquè ja no el tinc. Ja va volar. Va, Ivan, com creus que acabarà això? Empat, vinga. Jo... Va, crec que el Getafe guanyarà el camp del Granada. Jo dic que empat. Jo també veig un empat. Jo, Getafe. Jo també, Getafe. Ningú confia en No Granada. m'agradava. No, em sap greu, Granada. Però amb qui esperem confiar és amb el València, que juga contra el Madrid, una de les majors rivalitats que hi ha a primera històricament, i més recentment amb el tema de Vinícius. Bueno, és igual, no ens toca parlar d'això ara mateix, que si no ens allarguem. Va, comença Marc Monclús. Com creus que acabarà? Malauradament guanyarà el Madrid. València. Madrid. Empat. Empat. Madrid. Mira, aquesta era ràpid, Ostres, Ningú ha dubtat, Sevilla. Aquesta segur que algú l'endevina. Aquí tenim una anomalia, que és que el següent partit era aquest Mallorca-Cádiz, però que aquest partit ha quedat aplaçat, ja que Kosovo jugarà contra Israel i el delanter del Mallorca, com ja sabeu, és Muriqui, i doncs, com ha d'anar a representar Kosovo a la seva selecció, no estarà per aquest partit i, per tant, s'ha decidit aplaçar-lo. De moment no se sap quan serà la data d'aquest partit, així que anirem informant. Llavors passem a diumenge, que tindrem un Barça-Alavés a les 4:15, i comença Ivan Sevilla dient la seva porra. Victòria fàcil del Barça. Victòria, no tan fàcil, però del Barça. Futbol Club Barcelona 4, Alavés 0. Barça. S'ho ha pensat, S'ho ha S'ho ha pensat, el perico. S'ho ha pensat, Qualsevol diria que és de l'Espanyol, Sí, eh? Tu ets Va del ser Barça? l'únic que va dir que no guanyava el Barça a Noeta. I a poc li va anar, Sí, Sí, sí. Va, falta l'opinió de l'Arnau. Victòria del Barça. Jo també. I en Marc també. Tothom ha votat pel Barça, eh? Com no guanya el Barça, aquest ningú l'endevina. Ostres, aquí ens Ah, en però podem guanyarà, esperar que guanyarà. guanyi. Això és una victòria fàcil. I derbi andalús, Sevilla-Betis, 6:30 de la tarda, aquest partit obligats a veure'l tothom. Bona tarda de Òbviament. diumenge, perquè Jolín. Barça-Alavés i després Sevilla-Betis. Quins tres partits, perquè després ve l'Atlético Villarreal. Sí, és... Sí. Tarda pels més aficionats, espectacular. Increïble. Va, doncs, Ivan Sevilla, com creus que queda el Sevilla? La broma fàcil. Va, Anem amb la... Vinga, tirem d'humor i vaig amb el Sevilla. vaig amb el Betis, el Sevilla està fatal. Doncs mira, empat. Sevilla. És complicada, aquesta. Com li agrada a Arnau pensar-s'ho molt, Sempre allà, és tot molt ràpid i arribes a Arnau. És que és molt complicada, aquesta, eh? Jo apostaria pel Sevilla perquè juga a casa, però sí, apostarem pel Sevilla. Jo crec que empataran. Puc modificar l'aposta? No, ja no. No, ja està. Posa Betis per mi, sisplau. Bueno, ho Gràcies. passarem, però Bueno, ja va. està, No en passarem cap més. Mai Queda dit. L'últim partit de primera d'aquesta jornada serà un altre partidàs, un Atlético Villarreal. No. Sí, amb victòria del Betis. Victòria del Civitas Betis. Metropolitano. Va, doncs, Marc Monclús, què ens dius? Jo crec que empataran. Arnau, va, ràpid. Atlético. Jo també crec que Atlético. Pol Martínez. Atlético, va. Atlético també. Atlético, sí. Tothom dona guanyador a l'Atlético com la Perquè és a setmana casa. passada. Perquè és a casa, si no hagués dit Villarreal. I ja primera s'ha acabat la jornada, però com sempre fem l'Espanyol, que no ens costa res, i a veure què fa contra el Huesca. Va, Monclús, acabem amb això? Jo crec que empataran. Empat. Rival fàcil, per tant, 0-4. Bueno! Per cert, jo aposto per victòria com a entrenador de nou, victòria segura. Per això. A molt passar, Espanyol. Pues jo, el que ha dit Arnau, tot el contrari, entrenador derrota, guanyarà el Huesca. Mira-lo, show! Jo igual, estic amb el Raül, aquí, el nostre company tècnic de so. Estic amb ell, victòria del Huesca, l'hem d'animar. Per cert, Fórmula Gol no seria possible sense la feina de Raül, Sí, El sí. nostre tècnic fora de Un fort càmera. aplaudiment. Bé, moltes gràcies, Raül, i moltes gràcies, Fernando Alonso, per la carrera que vas fer a Brasil. Comencem amb la Fórmula 1. El nano es una bala azul que sin cañón dispara en un circuito. Que tendría que esperar a la siguiente. Un único envite, una única oportunidad
Todavía esto no ha terminado, estamos en última vuelta. Están luchando por el podio, está cerquísima. Vamos a ver cómo ataca Fernando, que se inventa Checo. Se prepara, le protege el interior. Va por fuera, Fernando por fuera, Fernando por fuera. Madre mía lo que acaba de hacer. Madre mía lo que acaba de hacer. Increíble. Máxima décima. Vamos a ver, últimos metros. Se abre Fernando. Checo tiene una oportunidad de res abierto. La bandera de cuadros espera. El podio también. Vamos que va a haber fotofines. Alonso tercero. Pero fotofinish, Fotofinish, Antonio. Ha pasado a 0. Podio Fernando. Soc l'únic que ha quedat amb pell de gallina? Sí, estem igual. Alonso! Vaya carrera a Brasil, Déu meu. Espectacular, Mira que jo sé poc de Fórmula 1, però què us va passar que no el veu posar al podi? Paul Martínez... Em veu tractar de boig. Paul Martínez, repeteixo, perquè saber estarà fora, estarà expulsat. Em veu tractar de boig. En plan, per què sempre el temps em dona la raó? Injustament, se't va tractar. Jo crec que t'hem de donar un perdó, Des de l'equip de Fórmula 1 demanem perdó a Paul Martínez. Em veu subestimar. Sí. Bueno, doncs anem a comentar. Ivan Sevilla ens comentarà. Poc es parla que deia que Hamilton entraria a podi, Sí. No, però perquè em veu convèncer. Ho vam dir tots. Sí. Em veu convèncer. Ningú s'esperava el paper de Mercedes. Ningú va endivinar el podi. No sé. Va ser lamentable, i mira que ho feien bé, Sí. Doncs va, Ivan Sevilla ens comentarà com va anar el cap de setmana a Brasil, que podem dir que ha sigut el millor de la temporada, amb sprint inclòs, que no ens t'ha acostumat, això. Us va agradar l'esprint o què? Molt. Sí. La millor de la temporada. Sí. És que jo crec que Brasil és un circuit específic de Fórmula 1. Sí, de tot. De fet, és l'únic circuit que porta repetint sprint de sempre. Fórmula 1 està provant circuits a veure on queda millor i el de Brasil... Mónaco. Hòstia, un sprint a Mónaco seria... Spa a mi em va agradar molt. La d'aquest any? L'esprint d'aquest any. A mi aquest any les sprints que es van salvar, la de Brasil, bueno, salva i sobradament, podríem dir que és millor que la carrera. La de Bakú també. Sí. I la d'Àustria perquè va ploure. Però Mónaco també està bé, home. Sí, Mónaco no hi ha sprint, Pol. Bueno, però està bé. La cursa de Mónaco sí que va estar molt bé. Fora conyes, un sprint a Mónaco hauria de ser molt avorrida. Sí, però tens dos qualis a Mónaco, que és lo divertit. Va, Sevilla, explica'ns, com va anar la classificació? Pues una mica rebuscada, perquè va vindre la tormenta als últims minuts i sort que Aston Martin va estar al fons del pit lane i van encertar de sortir els cotxes a la vegada. En les primeres posicions s'hi van clavar el temps exacte i van sortir tercer i quart el diumenge. Ja es va veure que Max Verstappen tenia ritme i Leclerc, que és un pilot de quali, va quedar segon. Una quali que podíem recalcar que per una sortida de pista de Piastri Pérez no va poder fer la seva volta. Sí, va sortir novè. Sí. Exacte, va sortir novè. Però que Checo Pérez, després de molts grans premis, va tenir un molt bon ritme. Sí. Bueno, pues... No queda tercer per culpa d'Alonso, si no... Sí, ja parlarem quan toqui la carrera, perquè és que... Sí, si vols parlem de la shootout, que va haver el toc d'Alonso amb Ocon. Doncs va, parlem de l'sprint shootout. Que molta gent va culpar i Ocon i molts fanàtics d'Alonso, que no es va apartar bé. No sé què opineu. Se'n va molt llarg Ocon. Molt llarg. Perd el control. Li deixa tot l'interior i va a l'exterior. Jo crec que és culpa d'Ocon, tot i que Alonso s'hagués pogut apartar una mica més, però jo crec que és culpa d'Ocon. És culpa d'Ocon parcialment perquè no és, al final el cotxe se li en va, no agafa la traçada correcta, és culpa seva tot, però no és 100% seva. En unes declaracions, Ocon va dir que ell no va perdre el cotxe. I jo dic, mare meva, però... Home, una mica sí, no? Però ell deia que no. Però si no hi ha Alonso, jo trobo que se'n va a la grava igualment, Sí. Va tocar molt de piano. Poder se'n va a la grava, no rebenta el cotxe, i no rebenta el cotxe, però jo trobo que se'n va a la grava igualment. Ocon, no sé si us passa el mateix, a mi em sembla un pilotàs, però la seva actitud... Sí, la forma de conduir i tot és molt... Ostres... Com que li tenen un odi allà dintre que... Com Magnussen. Són pilots difícils d'avançar perquè al final no et deixen espai, o l'espai que t'haurien de deixar a l'hora d'avançar-los.
Si passes, hauràs de fer-ho per sobre de mi. Sí, de mi. sí, perquè... Són molt així. Això és el que li va dir Alonso Checo. Que per cert, aquest accident va perjudicar molt a Aston Martin, que va tenir molt ritme durant tot el cap de setmana, i és que per culpa d'aquest incident Stroll no va poder fer la seva volta final de Q1, per tant va quedar eliminat, 17è, i a Fernando Alonso, que va acabar amb el cotxe que no podia córrer, i va quedar 15è a la quali de l'esprint. Que aquí es va portar la pole. Lando Norris. Marc Monclús està content. Sí, sí. El Lando, I els va seguir per molt a prop els Mercedes, que després de carrera van ser absolutament tot el contrari, no? Sí, tenien una degradació molt, molt alta i no van poder ni competir ni dissabte ni diumenge. Que... Hamilton em va decepcionar, Sí, anava al fons de la A parrilla. tots ens va decepcionar, perquè quasi tots vam ficar al podi. Sí. I els Alfa Tauri molt bé a l'esprint, a la Llàstima. quali. Qualsevol diria que ets Alfa Tauri, I quan es va acabar la quali es parlava d'Aston Martins fora de posició, però es va veure a la carrera que no estaven gens fora de posició els Aston Martin. Home, sí, jo crec que Fernando, si surt de millor posició... Sí, perquè tenia molta càrrega aerodinàmica i no corria molt a rectes. Per això no tenien ni res de degradació i no es podia ni avançar quasi, perquè el més ràpid a recta era l'Alpine, que va lluitar amb Gasly i Ocon, i després Piastri també corria molt a rectes. Que quina passada de Fernando a Gasly, Sí, per l'exterior, al curva 4. Fernando, realment, si et pares a pensar, és que ha donat tot el show aquest cap de setmana, Sí. Bueno, l'esprint, com sempre. Dona show dintre i fora de la pista. Sí. El nano. L'esprint que va acabar amb victòria de Max Verstappen, sorpresa. Wow. És el màxim guanyador de la història dels sprints, no? Tampoc ha tingut mai rival des de la introducció dels sprints. Hamilton el 2021, però que tampoc. Llavors, Lando Norris va quedar un altre cop segon, que ja és molt habitual aquest any. I Alonso tercer, que també és molt habitual No, aquest sprint. Checo Pérez va quedar tercer a l'esprint i li va dar d'un pèl de tenir una miqueta, un quilòmetre més ràpid poder entrar a la recta i hagués quedat tercer, però no, l'esprint va quedar tercer finalment. I podríem destacar també que l'Alfa Tauri de Yuki Tsunoda va acabar sisè, va sumar 3 punts molt importants per al campionat de constructors i es comença a apropar perillosament per Williams, perquè veurem la millora impressionant d'Alfa Tauri, si pot acabar traient-li el lloc a Williams. També per la cursa, jo crec. Sí, perquè ara en parlarem, suposo, però Alex Albon no va poder puntuar. No. Llàstima. I Tsunoda que puntua, però és que recordem, sortia setzè. És la carrera de Tsunoda és molt, molt bona. També perquè va haver-hi molts abandonaments dels altres pilots. Va tenir sort. Sí, van acabar només 14 pilots, que això no s'havia vist des de fa molt de temps. Va tenir sort. Saps qui no va tenir sort, per cert? Me'l pots dir, veritat? Charles Leclerc. Charles Leclerc, que té un error mecànic amb el seu cotxe i... Lamentable, Els hidràulics. Sí, a la volta de formació. Una més de Ferrari. Sí, molta mala sort de Leclerc aquest any, que per coses com aquestes està Sainz davant d'ell al Mundial, però al final l'any passat també Sainz va tenir molta mala sort i per això Ferrari és que és... Sí, ho va dir per ràdio, que és com que tenia molta mala sort i sempre li passa a ell. Sí. Sí, però l'any passat li passava sempre a Sainz i no li passava res, pràcticament. Ja, però és el que diu ja. Bueno, va començar molt bé. La carrera. Qui va quedar primer? Ningú s'ho esperava, No. Va haver un moment que Norris estava ahí atacant a Verstappen les primeres voltes. Les primeres 8, perquè després ja se'n va anar. I estava jugant amb la pastanaga. I al final, a les últimes voltes, Verstappen després va dir que quasi se'n va a la curva 4 perquè està mirant la pelea d'Alonso i Pérez, que no va perdre res de temps, però que és molt ara així, que se li anés a la gespa i que anés Norris a atacar. S'avorria molt. I guanya Norris. Sí, tant de bo. Però fica't a la posició de Verstappen, jo trobo que ha de ser molt avorrit cada cap de setmana. Sortir a córrer sabent que guanyaràs, treure diferència de 10, 12, 15 segons... Li va treure 8,2. Sí. I perquè Lando va parar més tard a la segona parada i li va acabar retallant, però igualment... Ha de ser molt avorrit. Sí. Veurem a Las Vegas. Això sí que serà avorrit, Las Vegas. L'espectacle de fora de la pista no ho crec, però dins de la pista, el circuit, no sé si l'heu vist. Sí, he vist els pianos sobre... Els pianos que són... Que són com boletos d'aquests de... De les cartes de pòquer. Sí.
Bueno, doncs anem a acabar repassant la classificació final, la carrera. Norris va quedar segon, amb la volta ràpida inclosa. Va fer una molt bona primera sortida, que el va passar de 6è a segon. Sí. La sort de que... Sí, perquè Aston Martin no va sortir gens bé ni els Ferraris, que Sainz va dir que a l'embrague que tenien el podien anar a tirar a Maranello. perquè... Bé, llavors, bueno, Fernando Alonso torna al podi després de l'últim, que va ser a Holanda, a Zandvoort. 15 puntets per Aston Martin, que aquí ho hagués dit, que tornaria a aquesta bona dinàmica. I no només Fernando, que és el que ens havia tingut acostumat, és que Lance Stroll va tenir un ritme de carrera brillant i va quedar 5è. Sí, molt a prop de Pérez i Alonso, que arriben a durar 2 o 3 voltes més lluitant i s'uneix a la lluita. Sí, sí. Són 6 segons, eh? Sí, bueno. sí. Li va acabar retent molt. Sí, li va treure 10 a Carlos Sainz. Sí, Sainz jo crec que al final ja es va desinflar. Veia que no li retallava temps a Stroll. I us vinc a dir una dada molt curiosa sobre l'enfrontament entre Alonso i Pérez, i és que durant la carrera Fernando va tenir la velocitat punta més baixa per la seva estratègia, que era sortir molt bé de les curves, però les rectes perdia, sumat al que havia dit a l'Ivan, que anava amb càrrega, la càrrega aerodinàmica no permetia molta velocitat en recta, i Checo Pérez va acabar sent el pilot amb més velocitat punta. Sí. I a més amb el DRS i tot. Clar, i que el DRS és el més eficient de tota... És el cotxe més eficient amb DRS, el Red Bull. Llavors, és una proeza més de Fernando Alonso, que és la millor defensa que li he vist mai, i quan es retiri, que esperem que passi d'aquí molt temps, serà de les carreres més recordades de la seva història, seguríssim. És que si et fiques a mirar la volta que fa abans d'avançar-lo i després d'avançar-lo, i és espectacular. Si et fiques a analitzar-ho moment a moment, tot el que fas amb un motiu darrere, guanyant segons sempre, no perds mai segons, fa les traçades diferents de Checo per poder sortir més ràpida de les curves, però llavors a la recta se li propaga perquè ja ho sabia, però és que és espectacular veure com troba sempre la millor forma per retallar distància dels rivals. Sí, la tàctica era la curva 12 just abans de la recta, que la feia passava el cotxe per la zona exterior del piano i li van dir als enginyers de Checo Pérez que ho fes que copiés la traçada d'ell, que agafava més tracció a les rodes i més velocitat, i no els hi feia cas. Era com la tàctica d'Alonso, anar per fora, més velocitat, agafava menys velocitat al principi, però després més perquè hi havia més tracció i tot. I això era la tàctica de fer Alonso i la va fer molt bé i per això va aconseguir el podi, pràcticament. Conclusions de Montclús? Jo crec que va fer una bona carrera Alonso i que es mereixia estar al podi i tornar-hi, perquè Déu-n'hi-do el temps que portava. Però tot i això, Checo Pérez s'ha reafirmat després de diverses carreres sense poder estar tan amunt. Es va veure el Gran Premi de Mèxic, que no va sortir molt bé, però a la primera curva va anar fora. I es va veure també al Japó, que va retirar 2 vegades el cotxe, que això... Allò va ser humillant, Sí. Vull dir, Checo Pérez es mereixia estar al podi, però jo crec que Alonso va defensar molt bé. És que, de fet, Fernando Alonso i Checo Pérez tenen els mateixos podis durant tota la temporada. Sí. Això increïble, no?, per l'Alonso. Parla molt bé d'Alonso i molt malament de Checo. Me'n recordo al principi de temporada que el Checo sempre estava quedant segon i va pegar... Que hi havia gent que deia que podia arribar a competir al Mundial. Sí, va guanyar les carreres, la de... Bueno, també les millores que li han aportat al seu cotxe no són ni les ideals ni sembla que li hagin funcionat. Han empitjorat. És més, veurem si mantindrà el segon lloc. Aquí volia arribar jo, que és que després d'aquesta carrera queda tot molt més condensat i no només queda condensat la classificació de constructors, sinó també la de pilots. I és que hi ha una posició, ja estan lluitant ara mateix per la quarta posició 3 pilots, que són Carlos Sainz, Lando Norris i Fernando Alonso, que Alonso torna a recuperar aquest quart lloc que li havia tret Sainz després de l'esprint. I qui sap si poden arribar a Hamilton, que està tercer ara, sembla que acabarà quedant tercer, i Checo acabarà quedant segon. Però jo crec que aquestes 2 últimes carreres seran molt interessants. Sí, serà una lluita de 3 equips entre Alonso, Norris i Sainz, pràcticament.
I per equips també estan lluitant per la quarta posició del Mundial de Constructors, que és entre McLaren i Aston Martin. Hi ha 2 lluites, no? Aquí podríem dir, entre Sí. Mercedes i Ferrari pel segon lloc i pel quart a McLaren i Aston Martin. Creieu que... Va, anem a veure. Qui creieu que acabarà quedant quart? De què? De McLaren. De pilots, perdó. Comencem amb pilots. de pilots. Fernando Alonso, Lando Norris o Carlos Sainz? Jo crec que Lando Norris apretarà les últimes curses. Igual, Queden dues. Lando. Sí, Norris. Sí, no? Sí, jo també ho crec. Jo també crec que Norris. Llavors, Fernando acabarà 5è molt segurament. Per Sí. llàstima, sí. A veure si a l'Aston Martin també segueix funcionant aquestes 2 carreres, que no sigui un punt d'inflexió que no hagi sigut Brasil i després tornin a les últimes carreres. Us imagineu que Alonso quedi primer algun dia? La 33. La 33 s'apropa. 33. S'apropa encara més. I el Mundial de Constructors, segon, Mercedes o Ferrari? És que Bona pregunta, això és depèn de aquesta, cada circuit, perquè si ho compares amb Brasil, Mercedes... Just per quedar segon, no? Sí, perquè de segon. Sí, però perquè primer. Jo crec que amb... I ha guanyat Red Bull. Sí. Jo crec que Mercedes, perquè Ferrari, ja sabem que és Ferrari. I algun moment altre Alguna la liarà. Sí, alguna farà de les seves. Sí. Va, que va. Bueno, No fes Ferrari res, la liaran. És l'únic equip que li ha tret la victòria a Red Bull aquest any. Ja, però era Singapur. No. Bueno, Sí, però sí, Ferrari. Singapur. I no són els Mercedes, que Russell també podia haver guanyat, però I segons l'estratègia Ferrari- de O els Carlos... McLaren. Va ser O els l'estratègia McLaren de Sainz, Norris. que és L'estratègia de Carlos. L'estratègia de Carlos, perquè la de Ferrari era no donar-li DRS a Lando Norris, aleshores haguessin avançat els 2 Mercedes. Bueno, doncs jo crec que s'ho emportarà Ferrari, li porta retallant molts punts a Mercedes i m'agradaria que Ferrari quedés per davant de Mercedes. Tu, Pol, què creus que quedarà segon? Jo diria Ferrari, va. Tirarem per la escuderia. Mira, jo diré Mercedes, per fer un de cada. Jo també Mercedes. Jo també crec que Mercedes. Jo també ho crec, però com vaig dir que era de Ferrari... com vaig dir que era de Ferrari, doncs vinga, va. I quart, McLaren o Aston Martin? Que semblava a principi de temporada que Aston Martin s'afiançava aquesta quarta posició. Hem vist que McLaren ha espavilat i ha remuntat. I a veure ara Aston Martin, que li ha retallat punts a McLaren, de fet, aquest gran premi. Qui creieu que quedarà quart? McLaren, sí. Igual. McLaren. És a dir, McLaren. jo penso Has que de queda mirar quart. l'evolució Si queda de- quart McLaren, quedarà quart Alonso. Si queda quart Norris, quedarà quart. No té per què. Jo crec que aquí tindrà molt paper el segon pilot. I has de mirar també l'evolució, com venen els equips. El McLaren ve molt bé des de que va fer el Per paron això. d'estiu i Aston Martin va brillar a Holanda i ara aquí. Bueno, és que no s'esperaven ni els Aston Martin. Bueno, doncs va, jo dic que quedarà Aston Martin quart. Va, és aquesta taula plena de pessimistes. A què veniu aquí? I sembla una cosa qualsevol quedar quart o cinquè als constructors, però pels equips no és una cosa qualsevol perquè són molt... hi ha una diferència econòmica bastant àmplia entre cada quart i cada cinquè. I són 2 equips que necessiten els diners. Sí. Sí. Qui, bueno, per cert, vinc a donar-vos diverses estadístiques després d'aquest gran premi que s'han actualitzat, no? I és que Fernando Alonso igual a Alain Prost amb 106 podis durant tota la seva carrera a la Fórmula 1 i això l'ubica com el quart màxim, només darrere de Hamilton, Schumacher i Vettel. Sí. Com veieu? Fa un any veieu possible que Alonso s'apropés a Prost fins al punt d'igualar-lo? Home, és que fa un any estava molt malament Alpine, Vull dir... Però va fer aquell podi a Qatar. Sí, això sí. Sí, però això sí fa 2 anys, 3, Sí, sí, gairebé. 2000... Jo des d'allà vaig començar a confiar. Però l'any passat està un Alpine que no acaba de donar el pas. No, va fer una carrera bona a Canadà, si no m'ha... Sí, que Sí, surt no? segon. Sí. Però ja està, vull dir, l'Alpine no li funcionava. I se'n va Aston Martin. Aston Martin, que tampoc no funcionava, i els testos de Bahrein es va veure que havien millorat força. Perquè era un Aston Martin que havien deixat de invertir diners en el cotxe, que era l'antic model després que es fes aquell canvi de Fórmula 1. Van deixar d'invertir en el cotxe i van només invertir en fer el nou cotxe. De moment els havia sortit bé, ara ja veiem que... Home, Sí, ha sortit bé, però surt s'han de molt fer bé. canvis. Les imatges de Vettel renegant del cotxe ja eren un clàssic de cada cap de setmana, vull dir.
Vettel quasi guanya una carrera amb aquell Aston Martin a Azerbaijan. Sí. Allò sí que era un Sí, tractor. a Hongria contra Ocon. No, sí, però Hongria acaba descalificat, no? Sí, perquè va pujar després Carlos Sainz al podi. Sí. Carlos Sainz, que és el pilot que més cops ha pujat a un podi després de la carrera. És curiós, aquesta estadística. Els ha guanyat als despatxos, pràcticament. Sí, podria dir. té més podis al despatx que a la pista. De totes maneres, jo crec que Verstappen l'acabarà superant. Sí. I, per cert, una altra estadística, dues estadístiques molt bèsties que no us diré, és que Norris és el pilot que té més punts en general, tota la seva trajectòria, sense aconseguir una victòria. Té 11 podis en total, 604 punts, i no ha aconseguit guanyar mai. S'hauria d'haver guanyat a És que- Sochi. Faltava és que- la de ja Sochi. se li va allà. anar. A Sochi, Cau per en voler vena. aconseguir la primera victòria, no volia fer cas. Marc Monclús. Ho va passar malament aquell cap de setmana. Encara té mals somnis, Marc Monclús, amb Sochi. La pluja aquella que deien que no hi hauria pluja i... I li va acabar costant la primera victòria. Sí, sí. Veiem l'any que ve, no?, com està en McLaren, com està Red Bull. Aquest any jo crec que s'antoja impossible que algú li pugui treure una altra victòria a Red Bull, que... Bueno, ja veurem Alonso. La setmana passada vas dir podi, ja per Las Vegas d'aquí dos diràs victòria, no? Sí. Algun dia, Òbviament, no? L'obligarem a dir-li perquè passi. a veure, sí. algun dia s'ha de ficar malalt, no, Verstappen? Va, No ho sé jo, algun fallo Algun tècnic refredat haurà ha de de tenir. tindre. Verstappen, bueno, acabo ja amb aquesta estadística de generar més punts sense victòria. L'altre és Hülkenberg, que aquest és encara més bèstia perquè en té 530 i no té ni un podi. Com quantes temporades? És que Hülkenberg... Hülkenberg porta. Era com ser des de la moltes temporades. 2008, 2009... No, o és algo. que fa Però molt de temps. amb diverses pauses entremig, no? No, només falla de 2020 i 21 i 22. Bueno, que ha estat a cotxes molt bons, està Williams, que bueno... Va fer pole a Interlagos. Exacte. Va fer pole, però no va fer pole. S'ha de No, ser això molt no, dolent, però... Pot guanyar una carrera amb el Force India al Brasil 2012, quan l'última carrera d'aquell mític mundial. Pot fer un podi a Alemanya 2018 amb el Renault i l'acaba... 2018 o 2019? Aquella mítica... Era la amb pluja, Ricciardo no, ja, no. 2019. Era amb Ricciardo ja, jo diria. Sí, que hi ha la pluja aquella que Sí, la tothom va mítica- fora de pistes. és 2019, sí. Sí, sí, sí. Doncs allà Hülkenberg podia haver fet Sí, el podi 2018 és quan Vettel s'estrella el cotxe i ja... ja va abajo. Sí, sí, sí. I s'acaba la carrera. I s'acaba Vettel, i s'acaba Vettel. Bueno, això, Hülkenberg, que ha tingut diverses oportunitats i ha acabat liant-la. Grosjean, amb 391, que El hombre de Grosjean fuego, no? tornarà a agafar un Fórmula 1 Sevilla. I l'altre és Nick Heidfeld, que ja és un pilot dels 2000, que va estar a Sauber amb BMW, que va tenir oportunitats per guanyar, però tampoc ho va fer. Qui ha tingut moltes oportunitats per guanyar i ho ha acabat fent ha sigut Max Verstappen, que amb aquesta passada victòria al Gran Premi de Brasil supera un rècord de fa més de 70 anys. Es diu ràpid, no ha plogut ni res. I és que té el rècord de major percentatge de victòries en un mateix any. El rècord el tenia Farina, que tenia el 75% de victòries. De quin estem parlant? Estem parlant de temporada 1950. Llavors, jo crec que no compta, no gaire Tira números. És un nou esport, jo crec, ja. Sí, no, jo crec que poc Una té a altra veure. època. Sí, una altra època, absolutament. 70 anys. Quasi res. Sí. Doncs Verstappen, a falta de 2 victòries, o sigui, a falta de 2 carreres, 2 carreres que seran 2 Ja l'ha victòries, millorat. a falta de 2 carreres ha batut aquest rècord. Cuidado con s'estampi. És És igual, que cruda... s'estampi les 2 que queden. Sí, el Però percentatge ja- quedarà superior al... Sí. En cas de que no guanyi les 2 següents carreres, Quin que és són... el percentatge d'ara? Ara m'has perquè no ho tinc apuntat, demano perdó. Però 80 i alguna cosa. sí, si no guanya les 2 següents carreres, que té pinta que no passarà, es quedaria amb un 78%, superant aquest 75%. Llavors, parla del cotxe que ha tingut Red Bull aquest any, que ha tingut Verstappen, que ja... Que a veure quan li falta per tenir 7 mundials, superant victòries a tothom. Doncs, bueno, això ha sigut tot el Gran Premi de Brasil. Jo crec que podem dir ràpidament que ha sigut el millor Gran Premi de tot el que portem de temporada. Una temporada que ha sigut molt dolenta, molt avorrida, molt monòtona, que de no ser per Red Bull hauria sigut molt millor. Sí, perquè els altres equips estaven tots bastant igualats, un circuit millor i els altres, però si no estigués Verstappen tan fort, ja no dic Pérez, dic Verstappen, ja hauria estat
T'ho entretingut. imagina't que la carrera d'aquest cap de setmana es decideix el primer lloc entre Alonso Checo. Hagués estat És a dir, amb la lluita de qualsevol dels dos pilots, però que la lluita pel primer lloc és aquella, ha sigut espectacular. Doncs va, abans d'acabar, us faré una pregunteta ràpida sobre Fórmula 1 i ja donarem per acabat aquest segon episodi. I la pregunta és la següent. Quin és el vostre circuit preferit? Ivan Sevilla, com a expert a la taula. Jo tinc dos, diré dos, així No, ràpid. però no, això no és la pregunta. Això no. Tu t'acabes d'inventar La la pregunta és pregunta. una. És un. No, Va, És un. li deixem dos. No, Ah, un. Un? Un, home. Va, doncs no et deixem dos. Et deixem esmentar els dos, però que et quedis amb un. Vale, va. Però per què ets l'expert aquí? Vale. Diré així antic el d'Alemanya, que ja no es corre. Ostres. Nürburgring. Amb aquella mítica No, carrera... No, Hockenheim. Hockenheim, sí. En la mítica carrera fa... 2000, el, No, quan es corri, sí, quan es 4 corria 18, Sempre deixava 2018, bones carreres, 2019. a Alemanya. Sí. I l'altre actual, Brasil, clarament. Jo també, és que és molt oportunista, no?, dir Brasil ara. Sí, bueno, Sí. Però també m'agrada molt Mónaco. Soc molt de Mónaco, però bueno, Mónaco al final li agrada a tothom. Silverstone seria, si no. El Gran Premi d'Anglaterra. Home, jo anava a dir Mónaco, però per donar-li un toc, jo diré Montmeló. perquè és Barriendo pa català. casa, no? Barriendo pa Barriendo casa. cap a casa. Sí. Ja l'únic que he estat. Jo diria Spa, de Bèlgica. És un circuit que sempre m'ha agradat i té curves mítiques. I diria Bèlgica. Azerbaijan, ho té tot. Uf, un altre La que no estarà la secció del setmana que ve. Ho té tot. La secció del castell és ben parida. Sí. Sí, però ja està, Ja Sí, està, sí, ja està, perquè les primeres curves... Les sí que- rectes quilomètriques... Però ho té tot. Té rectes llargues, curves ràpides, curves lentes i sectors que és molt complicat avançar i sectors que és molt fàcil avançar. I també té el rècord de carrera més avorrida. de la I història. també té, perquè- i també té el mític moment el mític meme de la patada voladora de Verstappen. Sí, ha deixat molts moments el Gran Premi Sí, de... de Leclerc allà estampant-se, estúpid. Varis podis de Checo. Hamilton perdent el Mundial amb aquell recto que va Sí, fer. podria dir que ja el perd. De tot. Bueno, de tot. i Montclús, per tu quin és el teu circuit preferit? A mi m'agrada molt Spa, però també m'agrada molt Montmeló. Però allà Vale. em quedo amb Spa. Anem a canviar. Ara, que ja hem dit Spa i Montmeló, canvia, has d'escollir el tercer. Si tenim un de diferent tots. També m'agrada molt Suzuka, al Japó. Ah, és veritat, vale. Doncs, bueno, amb aquests circuits... Volem saber la vostra opinió, ens la podeu deixar pels comentaris de quin és el vostre circuit preferit de Fórmula 1 i bé, això ha sigut el segon episodi de Fórmula Gol. Hem parlat de Barça, hem parlat de Girona, hem parlat d'Espanyol, hem parlat de Fernando Alonso, de Fórmula 1, hem parlat de tot. Setmana que ve, paro de seleccions, però Fórmula Gol no para. Fórmula Gol sigue, cada setmana més i millor. Així que això ha sigut tot. Moltes gràcies per donar-vos el vostre temps i fins la setmana que ve. Seguiu-nos a Instagram. Fórmula Gol. Ja. Adéu. Adéu. Que vagi bé.